Segur que alguna vegada hem tingut aquella sensació d'impotència davant una decisió de l'administració. És normal, l'Estat té un poder enorme, però, per sort, en una democràcia, aquest poder té límits. I el límit més important de tots és el dret que té tothom a defensar-se. Anem a veure exactament com funciona aquest equilibri de forces. Bé, aquesta és la pregunta del millor, oi? Molta gent es pensa que lluitar contra l'administració és una batalla perduda d'entrada, però la realitat és que la llei ofereix eines que són, de fet, sorprenentment potents. Anem a descobrir com funcionen i com s'assegura el sistema que la justícia arribi a tothom, fins i tot quan qui tenim al davant és el mateix govern. I atenció, perquè aquesta idea no és ni nova ni radical. De fet, com diu l'experta Marta García Pérez, és un dels pilars dels nostres sistemes legals. Poder demanar comptes al poder públic no és cap excepció, sinó la regla sobre la qual es construeix l'estat de dret. I el concepte que ho fa possible és aquest, la tutela judicial efectiva. I no és només argot d'advocats, és la garantia definitiva. Vol dir que ningú, però ningú, ni tan sols l'administració, està per sobre de la llei. Tothom té dret a un recurs real i efectiu davant dels tribunals per protegir els seus drets. Molt bé, en aquesta primera part anem a la base de tot. D'on surt aquest dret a desafiar l'Estat? Com veurem, no és una simple concessió, és un principi fonamental que està blindat a nivell constitucional i també internacional. I, de fet, l'abast d'aquest dret és global. No és una idea aïllada, sinó un principi que trobem a tractats internacionals com el Conveni Europeu de Drets Humans i també a les constitucions de països com Espanya, Mèxic o l'Equador. És, en definitiva, un pilar universal de la governança democràtica. D'acord, un cop establerta la base, anem a la pràctica. Com es pot començar un procés legal contra una decisió de l'administració? Doncs bàsicament hi ha dos camins principals. Per entendre-ho millor, fem servir un exemple concret. Imaginem que una nova ordenança de zona de baixes emissions imposa unes restriccions que perjudiquen una petita empresa de transport. Quines opcions té aquesta empresa? Anem a veure-les. Doncs bé, hi ha dues vies. A l'esquerra tenim la impugnació directa, un atac frontal a la norma. L'inconvenient, hi ha un termini molt curt, només 2 mesos. A la dreta, en canvi, hi ha la via indirecta, que és molt més estratègica. Aquí no s'ataca la norma directament, sinó un acte d'aplicació concret, com una multa. I això, com veurem, obre una porta molt i molt interessant. Aquesta és la situació més habitual. El termini de 2 mesos per a la impugnació directa és molt fàcil de passar per alt. Llavors, podria semblar que ja no es pot fer res contra l'ordenança, oi? Doncs no. La llei té previst un mecanisme realment enginyós. I aquí veiem el poder que pot tenir una sola persona. L'empresa de transport rep una multa i al·lega que l'ordenança és il·legal. Si el jutge li dona la raó i anul·la la multa, ell no pot carregar-se tota l'ordenança, però el que sí que ha de fer és elevar una qüestió d'il·legalitat al Tribunal Superior, i aquest tribunal sí que té el poder per anul·lar la norma per a tothom. És un exemple perfecte de com un actat individual pot acabar provocant un canvi que beneficia a tota la col·lectivitat. Ara passem a un dels grans enemics en el camí cap a la justícia, el temps. Perquè, siguem clars, guanyar un cas no serveix de gaire si la sentència arriba massa tard. Aquesta cita del Tribunal Constitucional és demolidora. Deixa molt clar que la rapidesa no és un luxe, és una part essencial del dret a la justícia. Un procés que s'allarga massa pot fer que una victòria judicial a la pràctica no serveixi per a res. Però, clar, com es decideix si un retard és injustificat? Doncs no és arbitrari. Els tribunals tenen uns criteris objectius per valorar-ho. Analitzen com de complex és el cas, com han actuat les parts implicades i, sobretot, quin ha estat l'impacte real que la demora ha tingut en la vida de les persones afectades. Perfecte. Imaginem que hem guanyat el cas. La sentència és ferma. Missió completa, no? Doncs encara no. Ara comença una fase clau. Assegurar-se que allò que diu el tribunal es converteixi en una realitat. Aquesta és la pregunta clau. El dret a la tutela judicial efectiva també inclou el dret a que s'executi la sentència. Però aquest dret a exigir que es compleixi té data de caducitat? Aquí és on entren en joc dos conceptes jurídics que poden semblar iguals, però que tenen conseqüències radicalment diferents. La diferència fonamental és el rellotge. Pensem que la caducitat, a la dreta, és un compte enrere implacable. Un cop comença, no s'atura fins al final. Quan s'acaba, s'acaba. En canvi, la prescripció, a l'esquerra, és més aviat com un cronòmetre que podem aturar i fins i tot reiniciar. I aquesta distinció, com veurem,
és absolutament clau. Llavors, de quant de temps estem parlant? Doncs a Espanya, una reforma recent del Codi Civil va fixar el tèrmino per exigir l'execució d'una sentència en 5 anys. Això ens porta a una pregunta. Inevitable. Aquesta és una pregunta excel·lent. Si els dos terminis són de 5 anys, podria semblar que la distinció entre prescripció i caducitat ja no té importància, però res més lluny de la realitat. El punt clau no és la durada, sinó la naturalesa d'aquest termini. I aquí tenim la resposta. El termini de prescripció, a diferència del de caducacitat, es pot interrompre. Qualsevol acció per part de la persona interessada per reclamar el compliment de la sentència, una simple reclamació, un escrit al jutjat, posa el comptador a zero. Això dona a la ciutadania una eina molt potent per mantenir viu el seu dret davant d'una administració que potser no té pressa per complir. Pot semblar un tema molt tècnic, tot això, però aquests detalls legals no són cap tonteria. Tenen conseqüències directes en l'equilibri de poder entre l'administració i la gent. Per tant, la idea clau és aquesta, que el termini per executar una sentència, sigui de prescripció i no de caducitat, és una decisió conscient del sistema legal. És per protegir la part més feble. Es vol garantir que l'obligació de l'administració de complir una sentència no s'esfumi simplement amb el pas del temps. El Tribunal Suprem ho va dir d'una manera molt i molt contundent. Seria repugnant premiar la inacció de l'administració. La llei està dissenyada precisament per evitar això, per assegurar que complir les sentències sigui una obligació ineludible, no una opció. I acabem amb aquesta reflexió. Les eines legals existeixen, són potents i estan pensades per protegir els drets de tothom. Però aquestes eines només són efectives si es fan servir. L'estat de dret no es manté sol, sinó que depèn d'una justícia que sigui diligent i també d'una ciutadania activa i informada que exigeixi que la llei es compleixi.